Els que vulguin desplaçar-se per la ciutat de Palma amb el servei de bicicleta pública poden apuntar-s'hi a partir d'avui a través de la plana web. El servei es posarà en marxa el 28 de març i oferirà la primera mitja hora gratuïta. Amb un clic, a partir d'avui, aquells que ho desitgin poden inscriure's en el servei de bicicleta pública de Palma, el Bicipalma, a través del seu lloc web. Només fa falta tenir la targeta ciutadana i ser major de 16 anys per fer ús de les bicicletes. A partir del 28 de març, el ciutadà de Palma podrà gaudir d'aquest mitjà de transport completament ecològic. La primera mitja hora serà gratuïta durant el 2011. El Bicipalma funcionarà tots els dies de l'any fins a les 10 del vespre a qualsevol de les 28 estacions repartides per la ciutat. Bueno, espero que Palma funcioni, perquè bé, Palma és una ciutat molt de vehicles, o sigui que no sé si la mentalitat mallorquina serà capaç d'acceptar-ho, però espero que sí. Pues me parece bien también, es genial. Pues no creo, de momento vivo en Palma y voy todo a pie. De moment, els usuaris que passin la mitja hora gratuïta hauran de pagar una penalització que va dels 50 cèntims a l'euro i mig. El servei de Bicipalma no es pot utilitzar més de 2 hores seguides. Si l'usuari ho fa, se'l pot arribar a donar de baixa del servei. En Palma, con media hora, un ciudadano que no esté especialmente en forma llega a cualquiera de estas estaciones y, por tanto, será gratuito. Lo demás son penalizaciones que buscan conseguir que se use para eso y no, digamos, para irnos de paseo a otras zonas de la ciudad. A més de les càmeres de videovigilància, la bicicleta du un seient antirrobatori i la cadena està protegida per evitar el vandalisme.